Vila-real en un minut. En la disputa entre Vila-real i Castelló per l'estació intermodal, Castelló ha anunciat haver aconseguit els diners per a la construcció d'aquesta infraestructura i inversors interessats en la zona. Mentre altres treballen en defensa dels seus interessos, a Vila-real continuem esperant a que Benlloc actuï en defensa dels nostres. Mentre altres ajuntaments ja han pagat les ajudes promeses per als llibres de text del curs passat, Benlloc, a 7 dies de l'inici del curs escolar, encara adeu dels vilarealencs les ajudes promeses fa un any. A l'últim plenari van presentar una moció per reivindicar la construcció d'un pas soterrani en l'estació que evita els problemes que genera la passarel·la i vam reclamar també el desdoblament de la Nacional 340 al seu pas per Vila-real. Aquesta proposta del Partit Popular, convertida en declaració institucional, va ser aprovada per unanimitat. 28 anys després, Vila-real viu el seu primer any sense festival de danses suprimit per Benlloc. Des del Partit Popular volem desitjar-vos bones festes, Vila-real. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.